Està tancada des del 2012 i tot i que ha acollit la gravació d'una sèrie de televisió d'èxit, ha donat força maldecaps als veïns. L'antiga escola Menéndez Pidal ha estat ocupada diverses vegades, fet que ha tingut el barri en alerta. Un grup d'ocupes molt conflictiu, que al final, després de dues intervencions policials, o macrointervencions policials, es van resoldre, no? I ara està així com deixat, hi ha vigilància, hi ha càmeres de seguretat, això és el que ens han dit, però els veïns ja comencen a queixar-se que es comencen a veure rates, per exemple. Per això l'Ajuntament està decidit a tirar endavant un projecte per donar-li un nou ús. Abans, però, caldrà modificar el Pla General Metropolità, principalment per redefinir l'espai i el traçat del carrer de Natzaret. Serà aleshores quan es podrà començar a construir-hi la residència d'estudiants prevista. També s'hi faran altres equipaments encara per definir. Els veïns volen pisos tutelats i un espai per als joves. Tenim un grup de joves, després també s'ha posat en marxa un agrupament escolta, i estan començant a treballar molt bé i amb moltes ganes, no? Nosaltres hem cedit una part del nostre local perquè sigui per acollir el CAU, però clar, tenim els altres joves que necessiten un espai més adient. El nou equipament també ha de servir per reactivar el comerç de la zona, ressentit des del tancament de l'antiga escola. Desallotjament. Això que la primera